Els llims deuen ser com tu, amor de les nits d'insomni, plens de pau i gratitud, sadollats d'àngels custodis. No hi deuen existir nits, ni ombres, ni les tenebres, solament un sol radiant, boscatges, tulipes, lliris, un niu per fer-te l'amor i un arpa que ens agomboli, notes plenes de vellut i càntics que ens enamorin. Estimant-te encara més, mai seria prou ni massa, perquè en adorar-te a tu, venero les meves ànsies, ànsies de fer-te feliç, de veure't radiant de dia, i que mai no hi hagi nits per fugir junts dels mals somnis.